Moltíssimes gràcies per convidar-me, fa moltíssima il·lusió participar en aquest cicle. Tenia una mica d'enveja de no haver participat fins ara, per tant, em feia una espina que volia parlar del port. Estimo molt aquesta ciutat, hi vinc sovint i em fa molta il·lusió, de veritat. Jo una cosa que faig a la meva vida és dedicar-me a fer cursos de retòrica i oratòria i sempre els dic als meus estudiants que les conferències no s'han de llegir, que s'han de dir. Jo avui contravindré les meves pròpies instruccions i la llegiré perquè he intentat explicar amb bastanta precisió el que volia dir i em penso que val la pena que la llegeixi, encara que hi hagi estones que pugui fer algunes digressions. Aquesta idea, la secularització de l'infern, que sembla un títol d'un tractat molt obscur de no se sap quin segle, és una idea que fa molts anys que tinc al cap, potser fa 12 o 13 anys que tinc al cap, i l'he anat madurant, l'he anat escrivint en diverses versions, primer va ser un treball de la universitat, després un article acadèmic, després un capítol d'un llibre sobre la supèrbia, després... És una idea que li vaig donant voltes i que en algun moment suposo que es convertirà en alguna altra cosa. Jo aspiro que el Roger Mas faci un disc que es tituli La secularització de l'infern i que així ja quedi organitzat per sempre. Així que avui la versió que us porto l'he titulada La secularització de l'infern, gènesi i conseqüències d'una idea. I l'he titulat així perquè us vull explicar d'on ve aquesta idea, per què vaig tenir aquesta idea, com em va sorgir aquesta idea i després vull explicar les conseqüències que té. Vull deixar clar que és una idea que trec d'un autor en concret, que és un autor que es diu Thomas Hobbes, que és un autor anglès del segle XVII, un dels pares de l'estat polític modern. Per tant, és una conferència sobre l'impacte polític de la idea d'infern, i que és el meu camp, és el que jo dic. I per tant, us vull explicar com vaig arribar a aquest autor, com vaig arribar a aquesta idea, i com em vaig sortir d'idea per intentar explicar que encara no he aconseguit acabar d'explicar bé. Per tant, sou un experiment per anar treballant aquesta idea fins que la puc explicar. Us demano paciència. Si algú no pot suportar més la conferència i necessita aixecar-se i marxar, només prego que ho faci amb el màxim silenci possible per no despertar tots els altres que estaran adorats. Gràcies. M'agradaria començar aquesta conferència explicant una història, la de la gènesi de la idea central que avui vull explicar. Sorgeix d'una perplexitat. Quan vaig arribar a la universitat, que era l'Autònoma, amb 18 anys, vaig trobar-me de cop que la meva tradició religiosa, plena de tots els dubtes i suspicàcies pròpies de l'edat i del nostre segle, em convertia en una petitíssima minoria. Se sent menys. Diu que no. Se sent bé? Se sentia fins ara bé. Hola. Hola. Ara sembla que sí, va? Millor? D'acord. Puc? Aviam, un moment, Abans de sentir? Sí. Oi que em sentiu, si parlo una mica fort? Sí. Perfecte. No? Allà darrere diuen que no. Però m'has contestat? M'has contestat, és que em sents? Hola, hola. Ara. No toquis més. No toco res. Pobre de mi. Em convertia en una petitíssima minoria. No només la immensa majoria dels meus companys eren ateus o agnòstics, sinó que a més donaven per descomptat que qualsevol forma de creença religiosa era un defecte del pensament, una cosa primitiva. Tant se valia que, dins de la meva comunitat religiosa i familiar, jo fos l'escèptic. El simple fet que m'importés la pregunta ja em convertia en part d'un grup de gent que viu en una ficció i que no té eines per deslliurar-se'n. Moltes vegades, quan deia que era creient, em deien «Com pot ser que algú tan intel·ligent com tu encara cregui en Déu?» La pregunta tenia 3 assumpcions, que la intel·ligència i la fe són inversament proporcionals, a més, la intel·ligència menys fe. M'estaven dient, bàsicament, que ser creient és ser ruc o ignorant i que era una cosa del passat i de la infantesa. Aquest encara cregui en Déu era un vaticini de la meva pèrdua de fe futura. I també hi havia una tercera assumpció. Com podia fer-me responsable de les atrocitats que en nom de la religió i d'altres irracionalitats s'han comès en el món? Aquesta tercera assumpció era menys explícita que les altres, però sorgia de seguida que la conversa avançava.
Jo em defensava com podia, provant diverses estratègies per demostrar que ni era ruc, ni em calia estar d'acord amb la meva època, ni veia jo que la gent creient del meu voltant fos infantil. Però de mica en mica, aquestes converses van canviar de focus. Ara era jo qui tenia interès en saber què volien dir els meus companys de porros quan deien que vivien una vida racional o almenys una vida sense salts de fe com els meus. Es va convertir en el meu passatemps preferit mirar de revelar les creences dels meus amics, mirar de fer-los notar quan un dels seus raonaments estava prenyat o bé de sentit de l'autoritat o bé d'un salt de fe produït per la necessitat de sentit, per la desesperació o per l'esperança. Quan ho aconseguia, quan aconseguia assenyalar que la seva vida era una vida de fe com la meva, amb els mateixos dubtes i amb les mateixes suspicàcies, també amb les mateixes trampes, no aconseguia cap victòria real, no els convencia pas de res. Estaven tan convençuts que vivien una vida agnòstica i més aviat racional, tenien tanta fe en la raó del temps, si se'm permet el joc de paraules, que res que jo els digués no sacsejava la seva posició. Simplement, com deia sempre el filòsof nord-americà Richard Rorty, que és el millor relativista que ha donat l'imperi, la pregunta que jo em feia i els feia havia deixat de tenir cap utilitat per la seva vida, per a ells, i havia deixat d'interessar-los. Cal dir que en aquest sentit ells duien una vida notablement coherent en la superfície. Vivien d'esquena a la transcendència i buscaven només els moments de plaer catàrtic que l'art, el sexe o l'èxit produeixen en les sinapsis del cervell. Tanmateix, en aquestes converses vaig aprendre un truc que he fet servir moltes vegades a la vida, sobretot quan vaig començar a fer de professor de filosofia als Estats Units. Els preguntava als estudiants, com sabeu que la Terra no és plana? Les carències de l'educació general d'Occident ajudaven a que ningú no sabés respondre a aquesta pregunta amb un mínim de solvència, fora de ho he vist des d'un avió, que, en fi, té un valor relatiu perquè es tracta d'una asseveració que jo em dic de tipus aristotèlic. Deixeu-me fer un parèntesi per explicar què vull dir amb una asseveració de tipus aristotèlic. Aristòtil es coneix com el pare de l'empirisme a Occident. Si recordeu la famosa pintura L'Escola d'Atenes de Rafael, que hi ha al Vaticà, segur que recordeu també que al centre de la imatge hi surten Plató i Aristòtil. Plató té un dit alçat assenyalant el cel, mentre que Aristòtil assenyala la terra. És la manera renaixentista d'explicar les diferències entre aquests dos pensadors grecs. Plató, obsedit per la metafísica i el món de les idees, i Aristòtil fixant-se en les coses del món tal com són. És innegable que Aristòtil tenia interès en les coses del món i que d'alguna manera es fiava dels sentits. Tenia tractats de botànica, tractats de ciències naturals. Però aquesta distinció rafaelita oblida moltes coses, que no explicaré, no patiu. Una de les més importants és que Aristòtil, a diferència de Plató, per ell, les explicacions, diguem-ne, físiques del món han de concordar amb el sentit comú. En el sentit que allò que percebem de manera natural, sense investigació, d'alguna manera ha de quedar inclòs en la nostra explicació més elevada, més científica. Per Plató, en canvi, la veritat és contrària a l'aparença, o almenys prou diferent com per desconfiar de les nostres percepcions. Per això, la famosa caverna de Plató ens diu que el que veiem del món són només ombres. La veritat no és vera. Així, els estudiants que em deien que sabien que la Terra no era plana perquè ho havien vist en un avió, estaven responent aristotèlicament. Simplement havien canviat la percepció comuna arran de Sol, que ens fa creure que la Terra és plana, per la percepció comuna dalt dels núvols, que potser ens fa creure que és més o menys esfèrica. Dic potser perquè en realitat quan pugem a un avió projectem el nostre coneixement de l'esfericitat de la Terra a la lleu cobertura que apreciem des de la finestreta de l'avió. En qualsevol cas, teoria i experiència són coherents, coincidents, compatibles. Per això és una explicació aristotèlica. Només que tu mires de més amunt, sense intervenir en la natura. La ciència moderna, però, la nostra, no neix d'aquesta concepció, sinó d'una perspectiva, si se'm permet, molt més platònica. Per marcar-ho simbòlicament, diré que la ciència moderna comença amb dos autors, Francis Bacon i René Descartes. Descartes va publicar Les Meditacions Metafísiques, que és un llibret que, junt al Convit de Plató, jo recomano a tothom que em pregunta per on començar a llegir filosofia, perquè és un llibret deliciós i breu,
que s'entén sense cap necessitat de formació prèvia en el camp. Us els recomano. El va escriure, el va publicar a mitjans del segle XVII, just quan Europa necessitava alguna cosa per sortir del col·lapse ecològic que el progrés semblava augurar en aquell segle. La ciència va fer possible fer servir els combustibles fòssils i endegar la revolució industrial. Fins aleshores consumíem fusta. El llibre comença amb Descartes dubtant dels sentits. Dubtant, això és, que els sentits informin la veritat de la naturalesa. L'exemple que fa servir és la cera d'una espelma. Si la cera ho és en estat sòlid i en estat viscós, què és la cera en realitat? En Cabot va publicar un llibre que es diu El discurs del mètode, que ja mira d'establir unes normes del pensament que permetin esbrinar què hi ha darrere les aparences de la natura, dominar-la, embrutant-se les mans. Francis Bacon, més o menys contemporani de Descartes, va publicar també un llibre que es diu Novum Organum, nou instrument, que és una superació explícita del fins aleshores intocable Aristòtil, autor del llibre de lògica investigadora que es deia simplement Organum, sense el novum. En el seu llibre, Bacon encarnava tots els valors del moment, especialment dos. Un, la idea que la veritat científica no ve de l'experiència, sinó de l'experiment. La diferència entre l'experiència i l'experiment és que, en la primera, el subjecte és passiu, mira la Terra des d'un avió. En la segona, és actiu, genera unes condicions artificials de laboratori per tal de tastar la natura, obligar-la a respondre. A la natura cal forçar-la a dir-te la veritat perquè per si sola no revela res a la llum dels sentits. El segon valor, també compartit per Descartes, és que el model de realitat que encarna la natura és el mecanisme. És l'època que s'inventen els mecanismes, llavors tot eren mecanismes, igual que ara diem tot és software o hardware o així. La natura és un mecanisme, sobretot el model és tal com ho és un rellotge. De la mateixa manera que per saber com funciona un rellotge cal obrir-lo, perquè les busques per elles mateixes només et diuen l'hora, però no com funciona el rellotge. La natura també cal obrir-la i examinar-ne el mecanisme ocult, més enllà de les aparences. Els astrònoms que van demostrar que la Terra era esfèrica i que voltava el Sol i no a la inversa, cosa que en realitat feia segles que se sabia, ho van fer a través de deduccions indirectes que contradeien els sentits, contradeien el sentit comú. Per això, tant per Descartes com per Bacon, la idea de prova, de demostració, de prova racional, era tan important. Calia poder demostrar a tothom que la veritat no era exactament coincident amb l'experiència quotidiana. Aquesta era la mena d'explicació que jo buscava en els meus estudiants. Però ningú no ens ho havia ensenyat. Ni tan sols l'explicació més òbvia, que és la del màstil del vaixell. Quan un vaixell s'acosta des de l'horitzó, primer veus la punta del pal major i en acabat el vaixell sencer, la resta del vaixell. Cosa de la qual se'n pot deduir que el vaixell ve de baix, ve de pujada, i que la Terra, com a mínim, és corbada i no pas plana. Els estudiants no sabien per què sabien que la Terra no era plana. O vaja, ho sabien perquè el consens social era aquest. La Terra és plana. Els avions funcionen, els mòbils es connecten als satèl·lits, també funcionen, tothom ho creu així. Les pel·lícules i els documentals així ho mostren, i el més important, quan eren petits, uns senyors revestits d'autoritat oficial, els mestres, asseguts rere una taula espacial, la taula de la tarima de les aules, amb uns llibres especials que calia aprendre'ls de memòria, els llibres de text, aprovats per uns savis, els de la Conselleria d'Ensenyament, els deien que la Terra no era plana. Exactament igual, els deia jo, que un noi de 13 anys al segle XIII, que si anava a l'església i trobava una persona revestida d'autoritat espacial, rere una taula espacial, amb un llibre espacial que calia aprendre'ls de memòria, que els deia que la Terra era plana. La connexió entre el salt de fe i l'autoritat social, entre el salt de fe i la jerarquia, és més forta que la connexió entre el salt de fe i la realitat. La seva creença en l'esfericitat de la Terra era un salt de fe independent de si el contingut d'aquest salt era una veritat natural, perquè la seva principal característica era la dependència de la veritat social. Anys abans d'anar a fer aquestes classes,
quan em vaig llicenciar i vaig decidir marxar del país, havia de centrar-me en algun projecte per demanar beques. I vaig pensar que podria estudiar el xoc cultural de la secularització. És a dir, què passa quan ets un immigrant d'un país amb un consens social molt fort al voltant d'unes creences religioses, posem un país islàmic, i arribes com a immigrant econòmic o refugiat a un país fortament secularitzat. Volia saber si les expectatives de l'immigrant, pel que fa al funcionament de l'Estat, a la idea de justícia, al que tens dret, xocaven amb la jerarquia de valors del consens social del país agnosticitzat al que arribaves. M'interessava sobretot si l'expectativa d'una vida després de la mort, amb premi i càstig, tenia conseqüències en la percepció de la injustícia en el món secular. Em van donar la beca, gràcies a Déu, i me'n vaig anar a Nova York. Però quan hi vaig arribar, no estava preparat per la reacció que els nord-americans tenien de la idea de creença. Els semblava perfectament compatible amb la intel·ligència, i amb una actitud adulta, i amb una curiositat de base per les arrels espirituals de la vida. Al metro la gent llegia la Bíblia, o l'Alcorà, o la Torà, amb total quotidianitat. I hi havia sempre una amabilitat de fons, molt formal i encarcarada, si voleu, que responia, pensava jo, a la incapacitat per saber si la persona que tens davant té aquesta o aquella creença o cultura i, per si de cas, més valia seguir un ritual el més neutral possible. Era una secularitat prenyada d'esperit i llibertat. Va ser una revelació per mi. Al cap de pocs mesos vaig començar el meu primer seminari del màster de filosofia que feia, a una universitat que es diu The New School for Social Research, que és la universitat més europea i més d'esquerres que es pot trobar als Estats Units d'Amèrica. I era un seminari sobre un llibre que es diu El Leviatán, que és d'aquest autor que us he mencionat, que es diu Thomas Hobbes. El professor va dividir el llibre en tantes parts com estudiants érem, 9, i va demanar que ens ho repartíssim. El meu anglès era vacil·lant, com les meves vèrtebres, i no vaig entendre gaire què estàvem fent fins que va ser massa tard, de tal manera que vaig triar l'últim, i em va tocar la part que no volia ningú. El Leviatán té 3 parts. La primera és la més psicològica, la que analitza l'ànima humana com si fos un mecanisme desespiritualitzat. Al capdavall, Hobbes era contemporani de Descartes i de Bacon. Feia el mateix exercici. N'és la part més brillant. Si només en podeu llegir una, que sigui aquesta. Hi ha un moment que diu que estar enfadat és coratge repentir. La segona part és la política. És la part més cèlebre. I és la que descriu l'Estat com un mecanisme absolut, com un monstre bíblic que funciona en la mesura que és capaç de domesticar la violència inherent en els homes. L'home és un llop per l'home. La tercera no la llegeix ningú. És farragosa, és difícil, és la part teològica. És la part que mira de justificar que la resta del llibre és coherent amb les escriptures. Està passada de moda. A ningú li interessa. I per fer-ho, Hobbes el que fa és reinterpretar les escriptures per encaixar-les en la seva idea de ciència i de món. És la que em va tocar a mi. Vaig suar. Recordo que em llevava a quarts de 7 del matí per llegir el Leviatán. Els diumenges em passava el dia sencer mirant d'entendre l'anglès del segle XVII que Hobbes manegava amb una superioritat aclaparadora. La meva finestra donava un pati interior del barri de Harlem que compartíem amb una església baptista, en un edifici blanc, lacat, que semblava un teatre de varietats i que s'alçava majestuosament a la nostra illa de cases. Per la finestra m'entrava el so del gospel mentre jo mirava de comprendre com s'ho feia Hobbes per reescriure la Bíblia. I aleshores un dia, envoltat de cants espirituals negres, vaig tenir el meu moment d'eureka, la secularització de l'infern. Hobbes tenia un problema, la guerra. I no pas guanyar-la. Hobbes va viure marcat per la guerra tota la seva vida. Va néixer prematurament quan l'Armada Invencible espanyola va aparèixer a les costes d'Anglaterra. La seva mare va trencar aigües abans d'hora. I després, quan començava a tenir una carrera intel·lectual sòlida, va esclatar la Guerra Civil anglesa. Les guerres civils, de fet, que en van ser vàries, i que van acabar amb l'execució d'un rei. És un dels dolors de part del parlamentarisme modern a Europa, de la democràcia. El món havia fet un llarg camí per arribar fins aquí, tant a Europa com a Àsia. Des dels temps remots de la primera agricultura, fa 13.000 anys,
que els primers humans sedentaris veneraven els ancestres com a inspiradors del progrés i com a amulets contra els anys dolents amb males collites. De fet, enterraven els morts, els ancestres honorables, a les parets de les cases, entre els murs, perquè els vigilessin. I havien convertit els seus líders en els mèdiums amb els morts, amb els ancestres. Amb el temps, aquests mateixos líders van començar a governar sobre estats incipients i van divinitzar-se. Eren déus, directament. A l'Orient Mitjà, els primers imperis protoxinesos, a Egipte i acabat a Roma. Els reis eren déus, i d'aquí treien la seva autoritat. En part perquè els estats eren confederacions de senyorets de la guerra que cobraven impostos, explotaven els agricultors i necessitaven soldats per expandir-se. Però aquests reis déus no tenien la capacitat de tenir un poder centralitzat. Quan ho intentaven, primer hi havia un gran desenvolupament, com va passar amb l'intent mig centralitzat de Roma o amb algun emperador del sud-est de Turquia i de l'Iran o d'Egipte o de l'est de la Xina. Però de seguida, les tensions amb la perifèria, amb els nòmades, els xocs climàtics, les epidèmies i les migracions els desmuntaven la guingueta i col·lapsaven. L'excepció van ser els grecs, en el que Karl Jaspers, filòsof del segle XX, va batejar com l'era axial, cap al segle V abans de Crist, quan Sòcrates a Grècia, Confuci a la Xina i, en certa manera, Buda a l'Índia, van proposar maneres d'organitzar la vida personal allunyades del poder i de la divinitat entronitzada dels reis. Els grecs, en particular, van assumir que els sortia més a compte posar-se d'acord en assemblees, posant en comú els limitats recursos intel·lectuals dels humans per tal de prendre decisions que fossin la suma de les posicions i els coneixements dels homes, masculins, lliures, no esclaus. Però la resta de la història europea i asiàtica no va ser un increscendo des d'aquestes posicions gregues, sinó un barreja de posicions teocràtiques i posicions una mica més personals, i vides interiors, i guerres, i imperis que col·lapsaven. L'edat mitjana europea, fruit del col·lapse civilitzatori de l'imperi romà, cap al segle V, després de Crist, va suposar un retrocés material molt important i un retorn als sistemes poc centralitzats que necessitaven de senyors i senyorets locals per governar l'escassedat, els petits canvis climàtics i les epidèmies. Només la casta monacal va ser capaç de mantenir viva una certa vida intel·lectual, amb certs moments de brillantor individual, que va deixar viva la idea d'una vida interior que valgués la pena viure. I només l'Església va poder mantenir una idea d'institució jeràrquica mínimament eficaç i amb capacitat per estendre el contingut de la cultura i no només l'imperi militar. Però heu de pensar que en aquesta època Europa, la nostra Europa, era la part subdesenvolupada del món. La part desenvolupada era la Xina i el món islàmic. A l'Europa islàmica les coses eren molt diferents. Amb el centre de poder a la ribera sud del Mediterrani, la possibilitat d'un sistema polític centralitzat era molt més factible. I amb ell una certa organització intel·lectual que va preservar-nos part del llegat grec de manera providencial. Però a partir del Renaixement i en acabat de la primera modernitat, gràcies a les ciutats comercials italianes i al creixement islàmic i fins i tot asiàtic, amb noves formes de comerç, van aparèixer noves formes polítiques. I amb elles, noves interpretacions del passat grec i romà, interpretacions que cada cop més posaven l'èmfasi en la vida interior de l'individu. És el desplegament de la idea de consciència que marcaria Europa de manera determinant. Quan Shakespeare, al segle XVI, va poder fer dir a Shylock, en el mercader de Venècia, «És que si ens punxen no sagnem?» en un monòleg memorable en el que Shylock, el jueu, es defensa de ser tan dolent dient «És que no pateixo el mateix que vosaltres?» Ens estava dient que allò que uneix la humanitat no és exactament el poder, ni la raça, ni tan sols la raó. És la nostra capacitat de ser afectats per les coses que passen, la nostra vulnerabilitat, per dir-ho de la manera postmoderna. És el nostre dolor allò que ens iguala. És la vida interior de l'esperit, única i igual alhora, el que ens definirà al costat de la ciència. Quan Hobbes arriba a escena, els poders europeus ja s'han centralitzat, gràcies en part a la pólvora xinesa i a la possibilitat de fer la guerra sense dependre dels senyors que tinguin molts cavalls i et mantinguin segrestat si ets el rei. Impostos, funcionaris, exèrcits i una relació complicada amb l'Església i entre regnes i imperis és el pa de cada dia.
alhora que el creixement econòmic comença a arribar al cim del desenvolupament que Europa havia aconseguit durant l'imperi romà. Creix la població i hi ha menys epidèmies i de cop i volta falta de tot. Falta feina, falta menjar, falta fusta per escalfar-se. Europa corre el risc de convertir-se de nou en una bombolla que s'infla i aleshores esclata i s'ensorra, com havia passat al segle V. En aquest context es trenca la unitat de la fe. Es trenca la creença que els governants tenen mandats divins directes i es trenca l'autoritat del Vaticà. Dels centres d'aquestes suspicàcies en neixen creences íntimes, la idea que la consciència importa. A mesura que els estats van creixent i ocupant més espais públics, més espais socials, més capacitat de manar absolutament, i les velles formes de fe fragmentades i informals van erosionant-se, més important es torna la consciència. I amb ella, les fragmentacions religioses, les sectes, les esglésies, que són també mirall de fragmentacions culturals, socials, econòmiques. I és aquí on els segles de les guerres de religió, al costat de la nova ciència i dels nous estats, emergeixen com un factor històric determinant. Són guerres sectàries i cruentes, però també comprensibles. Si l'únic espai que et queda de llibertat és el de la teva consciència, el de la teva creença, com no has d'estar disposat a fer el que sigui? Si t'ho jugues tot, si t'hi jugues l'ànima, si t'hi jugues, en resum, la possibilitat d'anar a l'infern. L'infern té un gran poder civilitzador. La possibilitat d'una amenaça eterna és un gran incentiu per mirar de portar-se bé. L'infern és una idea antiquíssima, que aquí no tinc temps de desplegar, però en cada instanciació del desenvolupament civilitzatori, a excepció dels jueus, que marxarien a una conferència a part, l'infern o alguna altra conseqüència pòstuma, digues la reencarnació, respon a les necessitats d'imaginar-se l'eco etern que les nostres accions tenen en aquest món. L'infern és el gran individualitzador perquè ens obliga a fer-nos responsables de l'eternitat. Davant la certesa de la finitud de la vida, l'infern suposa la possibilitat de fer-se càrrec de l'infinitud, de concebre la nostra consciència com una cosa que no té final i que reverbera per sempre a partir de la seva moral, de les accions, de l'amor que posem en les coses que estimem. L'infern torna els pirates en prínceps, les bèsties que dominen els pagesos en governants i, per descomptat, converteixen aquests mateixos pagesos en obedients súbdits. Té una força política i psicològica pràcticament inigualable. Però, esclar, en el moment en el que t'hi jugues l'infern, que no estaràs disposat a sacrificar en la vida? Com no has d'anar a la més dura de les guerres per defensar la puresa de la teva ànima? Penseu així, ja hi tornaré després això, però penseu així. Si el nostre infern contemporani és la guerra nuclear, què no estem disposats a sacrificar per evitar-lo? Aquesta és la pregunta que ara mateix s'estan fent els mandarins dels nostres imperis. La creença en l'infern és similar, amb la diferència que no es pot produir a la Terra. Per tant, pots mirar de fer tot el que calgui a la Terra, escalar fins a les màximes conseqüències per mirar d'evitar-lo abans que et moris. Aquest era el context de les guerres de religió i el problema que Thomas Hobbes, que volia fer amb la política el mateix que Descartes havia fet amb la geometria i Newton amb les matemàtiques i la física, havia de solucionar tant sí com no. El seu país sumit en una guerra civil i el continent sumit en guerres sectàries de religió. El conflicte, tal com l'encarava Hobbes, era clar. Un sobirà té el poder de castigar-te pel bé de la pau i del progrés. Entesos? Ara bé, et pot posar a la presó de per vida, torturar-te amb els ginys més sofisticats, matar-te o eliminar la teva descendència, però mai no podrà igualar l'amenaça de l'infern. No hi ha dolor temporal que pugui superar la condemna eterna. És un problema, sobretot quan el teu sobirà és catòlic i tu ets protestant o viceversa. Si el sobirà t'ordena a fer coses contràries a la teva religió, o si creus que la mera obediència al rei heretge et condemna a l'infern, quin incentiu tens per obeir-lo? Hobbes diu que l'obediència al sobirà és un mandat religiós. Aquesta és la seva resposta. Encara que el rei sigui un heretge o un pecador. Que si el rei et mana a cometre un pecat, és ell qui peca, i no pas tu per obeir. Al contrari, si el desobeeixes, encara que sigui per ser coherent amb la teva consciència religiosa o moral, estàs pecant, i estàs pecant d'una manera capital,
perquè poses la pau social en perill i no tens salvació possible i vas a l'infern. Si el rei et condemna, és Déu qui et condemna. D'un cop de ploma, Hobbes li dona al rei el poder de l'infern. Si desobeeixes al rei, vas a l'infern. Per fer-ho bonic i misteriós, d'això jo en dic la secularització de l'infern. I crec que és la llavor que acaba donant els fruits més madurs a Auschwitz. Hobbes és autor d'una de les frases més famoses de la història de l'educació secundària que he citat abans: l'home és un lloc per l'home. Aïllada del seu context, la dita sembla assenyalar que la violència és natural, en el sentit d'un instint. Hobbes vol que et pensis com un animal, que despullats de civilització som bèsties salvatges i ens matem entre nosaltres perquè no tenim cap moral. Però el llop no és un animal qualsevol. Al costat de la por que el seu dol causa a totes les cultures, hi ha la fascinació per la seva vida en grup i per la estricta jerarquia de la llopada. És un animal polític i, per tant, obert a ser domesticat, com nosaltres. De fet, és el primer animal que vam domesticar. Els llops que volien ser gossos van signar amb els humans un contracte social, deixar de robar-nos les gallines i el bestiar a canvi de menjar i protecció mútua. Els humans van fer el mateix entre ells. Som el gos que ha oblidat els orígens. Hobbes diu que, en el nostre estat natural, tenim dret a tot i que cedim aquest dret a un sobirà per estalviar-nos la pobresa i la burrícia que acompanyen la guerra permanent de tots contra tots. Es pot dir que és un filòsof conservador perquè té més interès a conservar aquesta pau provisional i fràgil que arriscar-la en nom d'altres utopies. Si la cosa hagués acabat aquí, Hobbes no seria un filòsof modern ni hagués canviat el nostre pensament. Seria només un despòtic més i el monstre leviatà seria indistingible d'un senyor feudal qualsevol, obsedit en crear races dòcils de gossos humans, com també fa Plató a la República, per ser. Però Hobbes, a banda de ser un conservador, també era un liberal, perquè creia que la llibertat interior és incontrolable pel govern de torn. Que encara que volgués, el govern no pot controlar la consciència. És indisposable. Aquesta és una de les grans invencions de la modernitat, la consciència política. Com que fa moltes generacions que som moderns, estem molt acostumats a pensar l'Estat com un ordre vertical. Penseu en els tribunals. N'hi ha de locals i al final hi ha el Suprem. I ara més tenim els tribunals europeus i internacionals i més enllà el de les Nacions Unides. No tot es pot tractar en tots els tribunals, ni tots tenen la mateixa capacitat de coacció i encara retenim alguns vestigis, diguem-ne, no tan verticals, com per exemple qüestions d'extradició, que estem al dia, o disputes internacionals per la custòdia dels fills, per exemple. Però això són excepcions. La forma bàsica del nostre sistema jurídic, també en els temes que s'hi tracten. Una multa de trànsit mal posada no és competència del Tribunal de Drets Humans, ja em sap greu. Però si el procediment d'imputar-te-la i el judici on la disputa suposa una vulneració dels drets humans o un exemple de persecució ètnica que acaba en genocidi, potser sí que el més alt comandament de la Guàrdia Urbana de Barcelona, que es diu Ada Colau, potser acabarà suïcidant-se amb un didal de cianur a la Haia, com va fer aquell dia a Sèrbia. La modernitat és el procés que va dur a aquesta simplificació. Una simplificació en què es va destruir tots els petits fòrums en els que es dirimien les qüestions socials. Abans, els fòrums per dirimir les injustícies eren múltiples. Una violació, per exemple, podia mirar de resoldre's i podia jutjar-se simultàniament al bisbat, a casa del comte, a l'audiència reial, a l'assemblea dels comuns, a la parròquia o fins i tot a l'interior de la família. Cada fòrum explicitava no només un poder i una llibertat de càstig per part del jutge, sinó una perspectiva diferent sobre la justícia i la pau. La modernitat va reduir això a dues esferes, l'Estat i la consciència. L'Estat va fer gran el seu abast fins al límit que imposa l'ànima. No perquè no volgués anar més enllà, com ensenyen les guerres de propaganda d'avui, sinó perquè en l'ànima hi rau una llibertat que és molt difícil de domesticar. O almenys així ho creiem. I amb això n'hi ha prou per fer de la consciència l'enemic més temible de l'Estat. Aquest perill el va veure Hobbes millor que qualsevol dels seus contemporanis de segle. En el contracte que l'home llop signa per sotmetre's a un sobirà i esdevenir home gos, hi ha una clàusula que preserva el dret de la consciència,
encara que sigui exercida de la forma més privada possible, perquè pots veure una boca. Al final, un cop aquest estat existeix i la plana, l'home llop deixa d'existir. I l'únic salvatge que queda és aquell home que encara té prou consciència per no deixar-se tombar per l'estat. Contra ell, el sobirà, només li queda deixar enrere l'home llop que ell és i transmutar-se en home Déu, prendre's totes les llibertats de l'univers fins a dominar les forces de l'infern, del qual n'acaba sent esclau. Contra l'home que té consciència, és a dir, l'home que s'imposa els límits ell mateix, l'home que és lliure perquè sap triar, l'estat només pot respondre amb una manca total de límits, amb la forma vassegadora d'un diluvi universal o d'un camp d'extermini. L'odi profund al jueu té exactament aquest origen moral. El jueu té consciència, no respon als valors de l'estat i és massa supert fins i tot per revoltar-s'hi. El Leviatan només pot eliminar-lo. Tal com jo veig aquesta secularització de l'infern, és justament la necessitat de corbar la consciència dels homes el que porta l'Estat a atrevir-se a desfermar l'infern a la terra. La mancança d'un càstig etern dona llibertat a tots nosaltres. També llibertat per fer el mal. Un mal tan infinit com la llibertat de la consciència, la del sobirà i la del súbdit que cal domesticar. Com que no hi ha límits fora del món, per tal de corbar la consciència, cal també ensenyar que hom pot arribar fins al més horrorós dels horrors, sempre al límit superior, sempre més enllà en el desfermament de l'infern. Auschwitz o el botó nuclear són la conseqüència psicològica d'aquest alliberament del sobirà i de l'amenaça del que és indisposable per l'Estat, que és la consciència. Avui, quan discutim com reaccionar a la guerra d'Ucraïna, en el nostre horitzó moral hi ha l'infern a la terra, l'infern secularitzat. I ens atrevim a pensar qualsevol cosa, qualsevol submissió i qualsevol resposta, justament per evitar l'infern nuclear. Però també pel mateix motiu, els enemics de la llibertat necessiten fer evident que tenen l'infern a la punta dels dits, que tenen la capacitat psicològica per desfermar-lo. Hem secularitzat l'infern i ara l'hem de negociar cada dia. Moltes gràcies. Teniu preguntes? Podeu reflexionar tranquil·lament. Em podria explicar, no dic des d'un punt de vista teològic, però dir, què hem d'entendre per infern? Si és massa complicat, deixa'm-ho per un altre dia. No, jo diria que hi ha moltes idees d'infern. Al llarg de la història n'hi ha hagut moltíssimes. Els primers rastres que tenim d'històries infernals són en les primeres societats amb escriptura. Les primeres societats amb escriptura ja tenen relats en els que hi ha una vida després de la mort i que aquesta vida és un mirall o una resposta al comportament que hem tingut en vida. I sempre es produeixen dues característiques en els inferns, sobretot en el cristià, particularment a partir del Dant, de la Divina Comèdia, que és el que dona contingut a la nostra idea d'infern, amb l'art i... Que són dues coses que a mi m'interessen molt. Una és l'accés i l'altra és l'adequació. Què vull dir amb això? Vull dir que els càstigs que dissenya el Dant a la Divina Comèdia són càstigs que són fets per un sastre. Si tu has sastat
no sé, si el teu pecat és l'enveja o la vanitat o, jo què sé, el que sigui, l'avarícia, o ets un assassí, o ets un violador, o ets el que sigui, el càstig s'encaixa amb el teu pecat. Va a buscar la teva feblesa, la que sigui, i apreta allà on fa mal. I en aquest sentit és de gran precisió, l'infern, se suposa. I al costat d'aquesta gran precisió, el que hi ha és un accés, que l'accés és el temps. És per sempre. Doncs aquí hi ha una discussió teològica que ha durat molt de temps i que Hobbes de fet hi entra, que és si això vol dir que, per exemple, Hobbes defensa, això no ho he explicat perquè seria massa llarg d'explicar, però Hobbes defensa que tu vas a l'infern, tu desobeeixes al rei, llavors vas a l'infern. Llavors vas a l'infern i et foten en una caldera d'aquelles d'oli bullent. Llavors diu, i et tornes a morir, perquè ningú pot sobreviure a una caldera d'oli bullent. Per tant, tornes a morir. I això en diu la segona mort. I això ho fa ell perquè amb una mà li dona al rei el poder de l'infern i amb l'altra fa que l'infern no sigui una cosa tan horrible. Perquè no és per sempre, és només una altra mort. Per tant, és igual que la mort d'aquí, no és tan diferent. Ara, jo crec que nosaltres, bàsicament el que fem és projectar el que nosaltres diem, estic vivint un infern, m'han trencat el cor, estic vivint un infern. Projectem aquest dolor últim, que és un dolor incomprensible, que domina el nostre pensament, que és més fort que el nostre cos, que se'ns fa present contra la nostra voluntat, que no te'n pots deslliurar, que et llença espirals obsessives, que aquesta sensació d'estar pres per un dolor, que no és només un dolor físic, sinó un dolor espiritual, és aquesta idea revestida de la sensació que has produït un mal, el record permanent de que has produït un mal, que és una idea insuportable. El pitjor dels mafiosos o el pitjor dels genocides, si tingués present tota l'estona al cap, he comès un mal, és una idea insuportable per un cos i per un cap. Els psicòpates són psicòpates perquè no els hi passa això. Per això diem que són psicòpates, perquè no tenen aquesta experiència. I aleshores, quan diem l'infern, jo crec que estem dient això. Estem dient l'experiència eterna de la presència del dolor d'haver produït un mal imperdonable. Espero que sigui suficient. El contracte social de Hobbes, d'alguna manera, és la base de tots els feixismes, de totes les ideologies que et prometen, diguem, la tranquil·litat a base de tots els grups contra el teu enemic. És així. Sí, però també de les democràcies. És a dir, el Hobbes, la generació de Hobbes i la següent, Locke, Rousseau, Montesquieu, ells es fan una pregunta que la ciència política ja ha respost ara, o ha respost d'una manera més satisfactòria que ells, però ells no tenien les eines per fer-ho, que és d'on prové l'Estat? En quin moment apareix aquesta institució i per què? I aleshores cadascú s'imagina una cosa diferent. Jo crec que la de Hobbes, jo en aquest sentit soc covacià. Hobbes diu, ens estàvem matant els uns als altres, perquè en estat de naturalesa, si jo soc més fort que tu, et prenc el cavall, et prenc el menjar, et prenc la filla, et prenc el que... saps? Però això, com que tots operàvem així, perquè ell diu una cosa molt interessant, que és que ell diu que tots som iguals, però no perquè siguem iguals en plan metafísicament, no? En plan, som tots iguals fins a Déu. No. Som iguals perquè no hi ha ningú tan fort, perquè la distància entre el més fort i el més feble d'una societat no és tan gran com perquè un grup de febles no es puguin organitzar i matar el fort. Si no existeix un superhome que pugui dominar tothom. Sempre hi ha un grup de febles que són prou forts com per matar el fort. I aleshores ell diu, això ens portava una roda inacabable de violència. I el progrés era impossible. I aleshores vam prendre una decisió, que és renunciar als nostres drets, és a dir, renunciem al dret a tot, que vol dir la violència, i li cedim la violència a un. I aquest, que és el sobirà, té dret a castigar per mantenir la pau social. I els altres, a canvi, renunciem a la violència i ens posem a treballar. I ens posem a treballar i fem les lleis, els contractes s'han de complir, no? I si jo et dic que et pagaré, no em pagaràs, que t'hi igual. El que passa que fins aquí jo crec que estem bastant d'acord tots plegats. És a dir, crec que quan diem que l'Estat té el monopoli de la violència estem dient això, quan diem... no? Estem dient això. El que passa que Hobbes viu en un context en què necessita que aquest sobirà sigui alguna cosa més, perquè amb això no n'hi ha prou.
No n'hi ha prou en fer complir els contractes, no n'hi ha prou en detenir els lladres, no n'hi ha prou en penjar els violadors. A més, cal evitar les guerres sectàries. I aquest és un problema molt difícil de resoldre. L'única manera que troba de resoldre és crear aquest sobirà que té un poder absolut. Decideix què ha de dir l'Església, què diu la Bíblia, què ha de creure la gent, com ha d'obeir, per què ha d'obeir. És com una aspiradora d'aire, s'ho endú tot. Tot l'oxigen se'l queda tot. I aleshores és veritat que els totalitarismes tenen una tendència a fer això, a ocupar l'espai total de les decisions de la gent. I jo crec que els totalitarismes porten Hobbes una mica més enllà, perquè l'extermini del jueu, jo parlo tota l'estona de llibertat de consciència i no d'identitat, perquè la paraula identitat complica molt les coses, m'hauria d'allargar molt. Però, en realitat, la identitat és, d'alguna manera, un espai cultural on determinades llibertats de consciència són possibles. Són uns instruments culturals que et permeten desplegar aquesta llibertat de consciència. És la caixa d'eines amb la que teva llibertat de consciència s'expressa, perquè la llibertat de consciència no s'expressa en abstracte, no s'expressa amb idees racionals, flotant en l'aire, sinó que s'expressen amb les coses que s'ha après a la vida. La teva àvia cantant cançons de bressol, que feies a l'escola, tot això. I aleshores hi ha un moment en què, igual que la llibertat individual, la consciència és indestructible, també ho és la identitat. La identitat no es pot canviar, la identitat, quan tu evoluciones, però un de fora no te la pot canviar, només es pot destruir. Aleshores, els grans projectes totalitaris del segle XX són projectes que es fan càrrec de la idea que l'Estat no pot canviar la consciència de la gent, ni la identitat. I que, per tant, uns estan a dins i els altres estan a fora, estan a fora dels càrrecs. Per això és l'infern. Pensant en tot el que has anat dient, em sembla com treure que el poder centralitzat el que fa és amenaçar amb una condemna moral perquè tu acabis sotmetent-te a la seva voluntat. Però és que em sembla que cada vegada, més que una amenaça i que nosaltres visquem en por, és més com una seducció com més refinada de no et condemnaré a coses terribles, però en canvi si mires de fer això doncs tindràs una vida millor i en canvi més que de fer-te sentir malament amb alguna cosa que estiguis fent, que és com cada vegada més es fa de petites coses que tot faran estar millor. Com per exemple, si recicles, doncs tens el cel reservat. Coses així com molt... Sí que és més fàcil manipular amb pastanaguetes que no amb la manera d'un pal. Jo ho he dit només en una frase en la conferència, perquè no volia entrar-hi, però jo crec que ha canviat una mica el paradigma després de la Segona Guerra Mundial, a partir dels 60, segurament. Llavors, les guerres de propaganda són guerres que el que ataquen és a la consciència. L'objectiu és la consciència. Consciència, de vegades molt, de vegades poc, però l'objectiu és la consciència. Això passa d'aquesta frontera, l'intent de control social basat en la consciència. I és cert que un dels mecanismes és la superioritat moral. La idea que tu guanyaràs un espai de superioritat moral si fas determinats comportaments. És un plaer moral. És l'hedonisme moral. És molt típic de les societats decadents i en particular de la nostra, que és una societat molt particular, perquè la nostra societat és una societat de postguerra. Hi ha tota una part de les generacions que viuen avui dia que sou encara gent de postguerra, encara que no visquéssiu la guerra, encara que tal, en realitat la vostra infantesa passa en un context de postguerra, encara que sigui l'última part de la postguerra, però és el franquisme encara. I el món és veritat també, és la postguerra mundial, nosaltres també. La postguerra mundial té un efecte psicològic bestial, i cultural, i artístic, i filosòfic, i tot això. Però que és molt nombrosa. Des del punt de vista demogràfic, la gent que va néixer els boomers, per entendre'ns, fins al final dels boomers, demogràficament és una salvatjada la quantitat de gent que és, i això vol dir que des que tenen 18 anys fins que es mori, no es mori mai, cap de nosaltres. Des dels 18 anys fins que es mori, són ells que estan governant.
Els interessos generacionals seus són els interessos generacionals de la política, perquè són la majoria. Fins i tot si estan dividits per ideologies, fins i tot si no sé què, el to de la política, el to, les coses que es diuen i per què es diuen, va a buscar aquest electorat, perquè a més és l'electorat més participatiu que hi ha hagut mai en tota la història de la humanitat. Encara avui passa que en generacions és la generació més participativa. I aleshores això té unes característiques molt particulars d'aquesta generació. La més important de totes és que cada any de la seva vida el món ha estat millor que l'any anterior. Sempre hi ha algun any excepcional, que hi ha una guerra, o que hi ha una pandèmia, o que sempre hi ha algun any, el Madrid guanya la Champions, sempre hi ha algun any que no pots guanyar sempre. Però, en general, cada dècada, cada lustre, és millor que l'anterior. I aleshores això genera una... és un tipus de psicologia molt particular. Totes les generacions que van darrere no és veritat això per nosaltres. La nostra vida no és... està una mica estancada en molts fronts. Llavors aquí, la substitució del plaer material, que és del que va l'Europa dels 60, que és la socialdemocràcia, els demòcrates cristians alemanys que es posen a fer serveis socials, i el franquisme fins i tot, que fa la seguretat social, els béns materials, el plaer material, mica en mica es va substituint pel plaer moral. Aleshores ara nosaltres som com addictes al plaer moral. Necessitem la sensació que no només fem les coses que ens convenen, sinó que són les coses que són les correctes, d'alguna manera. I així és impossible viure. Però, aleshores, les coses no estan... Més enllà de les coses materials, les coses les fas per responsabilitat cívica. De tot el que ha passat... La gent s'ha quedat a casa durant la pandèmia que es va quedar tancada i quan cadascú feia com un acte de mirar-se perquè ho feia, era com... Clar, és que jo responsablement ho he de fer, que sí que és una cosa que no és una cosa que surti de la teva llibertat individual, sinó que és com els teus amics de joventut que, o com el que dèiem abans, de que més o menys creus les coses una mica adaptades al context del teu entorn. I que, en fi, és això que el motor de la satisfacció personal de ser un ciutadà responsable és més fort que no pas una condemna de marginat o d'infern o de que si no fas això obres la caixa de Pandora i tot això serà un caos. No estic gens d'acord amb això. Seria molt llarg d'explicar, però jo crec que la gent obeeix, la gent en general, en tots els moments de la història, en general, la gent corrent, és bastant bona gent. Sí. La gent fa... Tots som egoistes, tots tenim desitjos, tots, no? Totes les coses que vulgueu. Anem a les guerres, hem fet moltes coses horribles. Però en general, les coses raonables, els humans tothom les fa. I per tant, si et demanen que no tossis a la cara d'un altre, doncs no tossis a la cara. No cal grans teories per explicar. Una cosa diferent és no sortis de casa. Que és el que ens van dir. No sortis de casa. És el càstig més gran de la nostra societat. No existeix a Espanya, a tota Europa, no existeix càstig pitjor en els ordenaments jurídics d'Europa que no pots moure't. Perquè no hi ha pena de mort, només hi ha presó. I ni tan sols cadena perpètua. O sigui, no podem moure't d'un lloc, és el pitjor càstig que existeix a la nostra societat. I ens van dir, no et pots moure de casa. Llavors, per què la gent va obeir? Jo crec que la gent va obeir primer perquè la gent obeeix. O sigui, crec que hi ha una tendència a obeir perquè la societat és molt complicada, hi ha moltes normes i aleshores, més o menys et refies de les normes que et donen per allò que deia abans de la veritat social. La veritat social, igual. Segon, per por a la mort. Durant setmanes va semblar que si el pillaves mories. I si no tu, la teva àvia, la teva sogra... I de tercera, perquè sorties i et fotíem una multa. No? Per tant, hi havia tot sobre la taula. Responsabilitat, por a la mort. La por a la mort és un instrument poderosíssim. Perquè la gent no creu en l'infern.
Bueno, ni en el cel. Aleshores, la por la mort és l'últim ja. Hi ha un filòsof coreà, sud-coreà, que a mi no m'agrada gens, es diu Han, però que agrada molt als periodistes perquè s'entén molt bé i els periodistes són tots curts. Ho sé per experiència, jo soc periodista. I que si no fossin curts serien enginyers, no serien periodistes. És broma, soc jo el periodista en aquesta broma. Que diu que el virus ha revelat que som una societat de la supervivència. És a dir, que som una societat que està disposada a qualsevol cosa per sobreviure. I l'altre dia als meus estudiants, que els vaig passar aquest text, i els vaig dir, hi ha alguna cosa més important que sobreviure? Posaríeu en risc la vostra vida per alguna cosa? Hi ha alguna cosa més gran que evitar la mort? I l'única cosa era la família. L'única cosa era, si el meu germà, no sé què... Els vaig preguntar, si estiguéssim a Ucraïna, quants correríeu cap a la frontera i quants agafaríeu un Kalashnikov? I 2 agafarien un Kalashnikov, tots els altres cap a la frontera. I això és inèdit culturalment. En qualsevol altre moment de la història, la pregunta hagués estat ofensiva. Haguessin dit, però hi ha prou Kalashnikovs per tothom? Doncs els vaig dir, imagineu que el rei Mohammed VI del Marroc envaeix la península ibèrica en nom de l'Al-Àndalus. I estan arribant aquí i us dic, hi ha un comando que estan aquí a una escola bressol a 50 metres de la universitat a matar tots els menors de 3 anys. Vinga, qui agafa jo una capsa de Kalashnikovs. Qui ve amb mi a agafar un Kalashnikov que m'acompanyeu? 6, em dic que sí. Aleshores, doncs, per què no? I una noia em va dir, és que no val la pena. I llavors em vaig posar molt cobert, braçals de sang, nadons a terra, amb la cara desfigurada, vaig fer tota la cosa gore, i ella va dir, no, és que no val la pena. I vaig dir, val, doncs, una altra hipòtesi. Els serveis d'intel·ligència del Marroc han hackejat els ordinadors de la universitat i s'han descarregat totes les vostres adreces i estan anant casa per casa a matar la vostra família. Qui ve amb mi? Tots van aixecar la mà, però es van dir, un moment, en quin ordre? A quina casa anem primer? Perquè vull anar a la meva, les altres no és igual. És bèstia, Jo crec que no és del tot veritat, O sigui, crec que si passés de veritat, les reaccions serien més heroiques que les que van tal. Però des del punt de vista d'explicar públicament amb total naturalitat, n'hi havia una que ni tan sols va dir de la seva família, perquè trucaria al meu pare i li diria, escapa't que jo no vaig cap a la frontera. Si no hi ha línies telefòniques, va dir, doncs ja s'espavilarà. És bèstia. És un canvi cultural important. No és menor. Un altre canvi cultural important relacionat amb això de la por a la mort. Això diu Agamben, Giorgio Agamben, filòsof italià. Diu, l'Església catòlica ha acceptat no anar a veure els malalts durant la pandèmia. És la primera vegada a la història que passa això. O sigui, en el cor doctrinal de l'Església és la mort és secundària. El primer és l'ajudar al malalt. Abraçar els leprosos, si hi ha una pesta a la ciutat, tu et quedes... Ja ho sabem, que els capellans del segle XIII, del 1347, quan va arribar la pesta negra a Catalunya, també n'hi va haver que es van escapar. Ja ho sabem. I que robaven, i que menjaven i estaven grassos. Ja ho sabem, això, que de capellans n'hi ha de dolents. Però, en el fons, del fons, la doctrina, almenys l'oficial, és tu abraces el leprós. Saps? I l'Església accepta amb tota naturalitat que la gent es moria sola. La gent es moria sola. S'han mort desenes de milers de persones soles en residències. I ho hem acceptat. És un canvi cultural. I jo crec que és la por a la mort. I que és la raó que la gent s'ha quedat a casa. La por a la mort. I no és també l'individualisme portat a l'extrem? És el mateix. És no sacrificar res per res que no sigui la teva pròpia experiència de la vida. Ei, té coses bones, O sigui, és molt alliberador. La gent és molt creativa. Les vides són molt millors ara que abans, Vosaltres esteu aquí escoltant conferències. Però té costos, està bé saber-los. Jo no estic jutjant, Ja els hi vaig dir als meus estudiants, els hi vaig dir no he vingut aquí a dir-vos que som moralment execrables, tot i que penso que som moralment execrables.
Jordi, pot ser que l'altra cara de la secularització de l'infern pel que estàs dient sigui una banalització de la glòria? De la glòria? Sí. Segurament. Sí, el que passa que no ho veig com a instrument polític. No ho he vist. No he trobat. Si ho trobés, No, com a conseqüència... podria ser. El previ també està secularitzat. El previ està secularitzat. Sí, és la catarsi, no? Allò que deia jo, la catarsi artística, sexual i l'èxit. No, que deia que la coacció és l'infern, no la glòria. El que serveix per doblegar la consciència. Doncs si no hi ha res Allà hi ha més. una última paraula? Però des que es va donar una visió artística a l'infern, l'infern va ser un lloc divertit d'anar-hi, no? I aquesta superioritat moral que has parlat, de dir que aquesta temporada a l'infern que direu a glòria, no? Jo crec que la broma sobre les nenes bones van al cel, les dolentes van a enterrar. És aquesta frase famosa. O aquesta idea de l'infern hi ha tota la gent divertida del món, i al cel hi ha tota la gent avorrida del món. Això ja és una negació de l'infern. Això no és un canvi de la concepció de l'infern, és la seva negació. És a dir, en realitat l'infern no existeix, és una conversa molt divertida amb gent una mica canalla. Però no és veritat. No és veritat, m'he dit. No. Si és això, aleshores no és l'infern. Per tant, no hi ha infern. Però és que això ho diu el Papa, que no hi ha infern. O que és buit. No sé si va dir que no hi havia o que és buit. Saps? Vull dir que és un canvi cultural. És que jo no estic jutjant, però crec que és important. O sigui, crec que no és una cosa menor. O sigui, tots sabem que la secularització ha ocorregut, no? Tots sabem que la fe ha desaparegut de l'espai públic, no? Que no és hegemònica, tot això ja ho sabem. Que fins i tot la gent que diem que creiem, a veure, tenim moltes dificultats per viure amb nosaltres mateixos. I no creus que es crearà un nou infern? No ho sé, no em fa la... A veure, la gran majoria del món és creient. Són molt pocs les societats on la religió és minoritària són molt poques. Són les riques, són les que manen. Però numèricament són poques. Llavors ja veurem. Potser té raó l'escriptor francès aquest, no? El Houellebecq, que diu que serem en repúbliques islàmiques. Potser sí. No sé. No, potser ens apartem una mica del tema de la conferència, però em fa pensar molt aquests dies, en Putin, no? Semblaria que la majoria o molta gent no volem aquesta guerra. Semblaria que un petit grup s'ha decidit a fer aquesta guerra. Clar, has explicat abans, no he retingut molt bé la idea del poder d'uns sobre uns altres. Esclar, la majoria no podem fer que pari la guerra, no? I amb copse, no? És a dir, el capritxo d'algú ha fet que haguem anat amb aquesta guerra. Les guerres d'invasió ningú les vol mai menys el que està envaint, no? De fet, el que està envaint tampoc no vol. Preferiria que els altres es rendissin. Clar, no està O sigui, que aconseguint. les guerres no és que la gent les vulgui, mai les ha volgut ningú, les guerres. No? És com... No sé. Però t'hi veus arrossegat. Hi ha moments en què no hi ha... que s'acaben els raonaments. Amb un nazi que està a punt de matar una família de jueus, ell has de raonar, i pot un tret al cap. No passa res, o sigui, la vida és horrible, no ho sabem. Vull dir, saps? Hem tingut moltes hores, el període de pau més llarg. Des del punt de vista de les generacions de Catalunya, a mi em tocava la guerra, amb 18 anys, pel que ha passat històricament. Una novetat històrica que estigui aquí parlant de llibres del segle XVII. Podria estar mort en un bosc del Solsonès. Saps? Aleshores, el problema que tenim ara és que aquest senyor ha explicat molt bé al món que està com una cabra. No sabem si està com una cabra o no de veritat, però ho ha fet molt bé de fer-nos creure a tots que està com una cabra. I que quan diu apretaré el botó, diem, sí, doncs potser sí. Però clar, és un pensament impossible, perquè si estàs disposat a cedir qualsevol cosa perquè no apreti el botó, què és qualsevol cosa? Saps? És que vingui aquí i també maniell. Saps? És que jo m'estimi gaire Pere Aragonès, però... Aleshores, tu necessites respondre d'una manera que enviï el senyal que no estàs disposat a sacrificar qualsevol cosa perquè no hi hagi una guerra nuclear. Però l'has de calibrar bé perquè si el tio està com una cabra i l'enclastes contra la paret,
a donar de l'autor? Jo crec que no, però podria passar. I aleshores estem atrapats en un... Ningú vol la guerra, però alguna cosa has de fer. El que jo sí que crec sincerament, i sé que això és superimpopular cada dia, però bueno, si us gusta, jo crec que com més temps passem abans no ens enfrontem a aquest tirar, més car serà. Jo que sé amb el cap, la setmana passada ho vaig dir i em deia, estàs bo. Com més temps passi, pitjor. Ara, qui és el guapo que hi va? Saps? Qui és el guapo que hi va? Bueno, m'alegra molt que en aquesta conferència, amb aquest ànim festiu, aquesta alegria compartida i aquesta joia de viure, ha estat un plaer poder explicar-vos això. Hi ha molt pocs espais on gent com jo pugui explicar coses com aquesta. I estic superagraït pel silenci que heu fet. I quin espai, Perdona que Sí. I us vull agrair el silenci i l'atenció amb la que estàveu mirant i amb la que estàveu escoltant. Ja sé que no és un tema, no és el més sexy de la Terra, però està fet amb carinyo, està fet amb amor, està fet perquè crec que funciona per explicar algunes de les coses que em passen. Per tant, moltíssimes gràcies.